Ici hi havia tots els paisans, havíeu de cons e de prats, ma havíeu totes una conevieira per fer el combi. Que la conevieira hi havia de sambro, era cultivat, l'amassavo, l'he pas gaire vist, ma n'he vist de gaveles, l'he vist sobretot in stupo per l'affilasso, per fare les cordes, l'affilasso per les lenzuols que faceu amb una també, ma en fet els he pas vist gaire treballar la filatura. I aquí al Cateconet hi havia de tisserans. Faceu una espècie de tuela peidrats, de lenzuols, amb una tela de combi, un grusiero come tot, ben tissato, me rompere d'aquelle lenzuols che erano ben faces, ma per los adroppis sovint lui le vegliavo i nuovis, perché i nuovis, com avevo la santat, quan anava bien per adroppire lui lenzuols.